l'equip directiu d'ICL Iberia ha engegat aquesta tardor unes trobades informatives amb la plantilla. L'objectiu era donar-los a conèixer les darreres novetats de l'empresa i que simultàniament els empleats poguessin expressar les seves inquietuds. Tener la oportunidad de compartir cuáles son nuestros desafíos y generar un espacio de comunicación en dos vías, donde nosotros podamos transmitir nuestro mensaje, pero también recoger retroalimentación, ideas, sugerencias, inquietudes de nuestros trabajadores. Esencialmente, este es un espacio de generación de confianzas, que son la base de una organización exitosa. Les trobades s'han fet a la mina de Cabanasses, la planta i les oficines de Súria i a les instal·lacions de Sallent. Des de la direcció, s'ha tractat aspectes relacionats amb el dia a dia de l'empresa, com ara la seguretat, la producció, s'ha fet un balanç de la situació actual, així com els objectius fins a final d'any. És important que s'obri aquest canal per poder fer una comunicació directa i qualsevol dubte que es generi o qualsevol problema que ells entenguin que ho han de comunicar tinguin un lloc on expressar-ho, i què millor que fer-ho directament amb la direcció de la companyia. Jo crec que és molt important la comunicació amb la gent, ser transparents, guanyar aquest punt de confiança amb la gent, que ens puguin entendre, que entenguin el negoci i que siguem el més propers possibles amb ells perquè tinguin les nostres inquietuds i tots junts anem a buscar la mateixa meta. Leyendo el lenguaje corporal de las personas y viendo el nivel de las preguntas, creo que han mostrado bastante implicación, preocupación y compromiso con el negocio. Y bueno, creo que es un buen punto a repetir para establecer un puente y una comunicación directa con los trabajadores. Les trobades informatives han volgut esdevenir un canal bidireccional perquè els treballadors també poguessin dir la seva. Crec que és molt positiu per intentar entre tots, doncs això, formar un equip. Si no, sempre hi ha com molta distància entre el que la direcció decideix i cap on vol anar i el que opinen els treballadors, no? Intentar unificar aquests dos mons, a mi personalment em sembla molt positiu i crec que és la manera de poder avançar com a equip. Jo crec que és una manera també d'arribar, la comunicació pugui arribar a tots els estats d'estaments, en aquest cas, millor, no cas la planta o l'empresa sencera, des de la persona que està doncs, a peu de màquina fins a la gent que té responsabilitats, fins a la gent que té un mando sobre altres persones. M'ha semblat bé, m'ha semblat una bona iniciativa perquè el personal d'aquesta empresa, amb els temps que corre, cada vegada té més dubtes i aquesta iniciativa que han tingut d'explicar-se com està l'empresa, en quina situació està i tot el que està ara mateix l'empresa, és positiu perquè ens han aclarit coses que la gent dubtava de que per què es feien o per què no es feien, i ara ens ha quedat a tots més o menys clar. Que les persones se sientan oídas, se desarrolle un espacio de empatía donde ellos puedan entender las dificultades que tenemos nosotros como administración para tomar ciertas decisiones y nosotros también entender sus inquietudes y poder empatizar con el punto de vista de cada uno de nuestros trabajadores.